Dilluns, 16 de març al matí, dues persones es van encadenar al balcó de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. Els dos activistes volien denunciar la política ambiental de la Generalitat de Catalunya i del govern municipal fent una crida a la manifestació que el proper diumenge 22 de març tindrà lloc a les 11 del matí a Barcelona. Estem fent aquesta acció per donar suport a totes les entitats i grups de tota Catalunya que estan en contra de la política ambiental de la Generalitat, que du a terme la Generalitat. També volien donar suport a les entitats i col·lectius que lluiten contra la incineració de residus a la cimentera Sanson i la modificació del Pla General Metropolità. Segons el comunicat que es va difondre, els processos participatius de l'administració han esdevingut un mer mecanisme per legitimar les decisions preses prèviament. En un primer moment, els agents de la policia local van intentar que s'acabés la protesta pel desànim dels encadenats, dient-los que no se'ls pensava treure d'allà. Després de 4 hores al balcó i veient la convicció dels dos activistes, els màxims responsables municipals van donar ordre de desallotjament. A instàncies d'alcaldia i dels responsables de la policia local, es va donar la responsabilitat del desallotjament als tècnics de la Brigada d'Obres i Manteniments Municipals. Dos treballadors i el responsable de la brigada, sota l'atenta mirada del cap de la policia local, es van encarregar de serrar el tub de metall al que estaven encadenats els dos activistes. Mentre tallaven el tub, un dels joves va ser ferit a la mà que tenia dins. Aquest incident va portar a requerir la presència dels bombers. Un camió amb cistella va permetre que els tècnics municipals poguessin acabar de tallar el tub des de l'exterior sense provocar més danys als joves. Després de 7 hores de protesta, els tècnics van aconseguir tallar el tub i acabar amb l'acció de denúncia. Els dos activistes van ser identificats per la policia i deixats en llibertat a l'espera de possibles represàlies per part del consistori municipal.